Per no treballar molta informació, us explicarem així a grans trets doncs, el que suposa els tres eixos amb els quals nosaltres entrem aquesta campanya de Recuperem Reus. Totes aquestes propostes que heu sentit, que ha dit l'Oriol, que estem treballant, que ha dit la Mariona, nosaltres ara les hem de fer com a aquella persona d'un apagafocs i d'anar fent pedacets perquè realment, clar, no podem construir una línia general del que suposaria per nosaltres doncs, un plantejament de ciutat. Però realment totes aquestes intervencions es relacionen amb un ideal que és el que hauria de tenir aquest govern d'una ciutat. Un ideal que són uns eixos, uns pilars que corresponen i correspondrien doncs, a un pla d'acció municipal que avui en dia no existeix. Exemples molt concrets, quan parlem del POU, quan parlem del pla de la bicicleta, forma part d'unes accions que correspondrien a pensar quina ciutat volem, si volem una ciutat més amiga de les persones o més amiga dels vehicles. Quan parlem de fer un estudi per la ciutat escolar, també formaria part d'un ideari per si volem realment que hi hagi unes escoles que totes per igual tinguin aquella diversitat cultural que és present a la ciutat, que per exemple no tinguem escoles, com sempre diem, de primera i de segona dins l'ensenyament públic, o tinguem aquelles escoles de catalanets i catalanetes i les altres. Això és una idea del que hauria de ser doncs, una línia de ciutat. O per exemple, quan plantegem mesures d'habitatge, nosaltres en aquest moment fem el que podem, però realment també respon doncs, a ser una ciutat encara molt més justa. O simplement, quan parlem de la Guàrdia Urbana, també hauria de ser quin ideal de ciutat, si volem una ciutat fiscalitzadora, una ciutat on hi regeix la por, o realment el que volem també és una ciutat lliure. Amb tot això és el que diem, però seria una proposta de ciutat, una proposta de ciutat d'un pla d'acció municipal doncs, que el senyor Carles Pellicer i el seu govern no tenen. Molt senzill, és que no costaria tant quan parlem d'un pla d'acció municipal, és allò tan senzill de marcar unes línies amb els seus objectius i amb les seves accions. I això, en més o menys mesura, qualsevol de les persones que potser estem aquí, en qualsevol dels àmbits ho hem fet. Tu, quan has de fer alguna cosa, et planteges què vols fer, et planteges quan ho aconseguiràs i et planteges de quina manera ho aconseguiràs. Si et planteges doncs, una ciutat justa, sostenible, amb consciència mediambiental, segura, feminista, amb sobirania i amb participació de la gent, no hi ha res més dels que uns objectius podrien ser, si la vull més justa, doncs he de fer una ciutat on hi hagi habitatge per a totes. Com aconsegueixo aquest habitatge? Doncs potser simplement fer uns lloguers més assequibles per a les persones. Si vull una ciutat sostenible i amb la cura mediambiental, doncs simplement el que el meu objectiu serà doncs, cuidar i ser doncs, una ciutat de residu zero. Com ho podem fer? Doncs simplement fer unes bonificacions, per exemple, en els impostos quan aquella persona doncs, redueixi més els seus residus. Si vull una ciutat segura, amb cohesió social, amb la no fiscalització de la pobresa, per què no deixem de banda i posem fil i creu i ratlla a l'ordenança de civisme? O si volem una ciutat feminista, per què no fem doncs, un model de prevenció i atenció amb les violències masclistes i una conscienciació que ara també us hem de dir que per sort, que gràcies al treball d'una plataforma que s'està fent, que té la seva seu al Casal, una coordinadora que es diu Despertem el feminisme i que aglutina moltes entitats socials i moltes organitzacions de la ciutat, per fi han aconseguit que ahir mateix es presentés un protocol d'agressions masclistes a la ciutat per les festes majors, o les festes que puguem tenir a la ciutat. Si volem una ciutat on participi la gent, doncs òbviament el que farem és el que nosaltres defensem que és aquesta gestió directa dels serveis. I com ho fem? L'elecció hauria de ser una internalització dels serveis bàsics. Amb tot això, si no ho fem d'aquesta manera, que és el que no està fent el senyor Carles Pellicer, només hi ha un petit resum de tot això. És que si no tenim un pla, realment el que no podrem fer mai és fer unes accions polítiques d'incidència. Perquè el que fem és, si no tenim un objectiu clar, el que simplement estem fent és gestionar la ciutat.
què és el que les regidores de la CUP tenim molts maldegats, perquè realment moltes vegades ens sentim com encursetades en el fet que preval mans de la gestió vers de fer una política per a les persones. I una política per a les persones, com sempre hem dit, que és també amb aquesta gestió directa i buscar la sobirania. On busquem aquesta sobirania? Busquem en el poder de decisió i com ho podem fer? Doncs si realment tots aquests serveis, que a més nosaltres creiem que són de serveis públics, vinguin gestionats d'una manera directa per l'administració. No m'allargaré gaire en aquest punt, perquè l'Oriol ja més o menys ha dit quatre idees clares, però simplement només afegim que el fet també de que nosaltres critiquem aquesta externalització d'aquests serveis, sempre ho hem dit i ho hem repetit, no és una dèria de la CUP, no ens aixequem un dia i fem això, això ho hem repetit, una expressió que jo faig servir molt sempre, sinó que respon a unes necessitats i a una lògica. Òbviament que és la nostra lògica, suposo que la d'ells no ho és, òbviament, no? Una lògica, però que passa que fins i tot l'administració, i en aquest cas doncs un informe del Tribunal de Cuentas de l'Estado, fins i tot aquest informe diu que la privatització dels serveis, és a dir, externalitzar uns serveis que podríem considerar bàsics, i entre ells hi hauria, per exemple, l'aigua, i en el cas de Reus, nosaltres el que intentem és externalitzar aquest servei de recollida de residus, quan es privatitza aquest servei, hi ha un informe que diu que és molt més car. I molt més car, i en el cas de la recollida de residus, aquest mateix informe diu que la privatització d'aquest servei suposa un 71% de sobrecost d'aquest servei. És a dir, no ho diem nosaltres, també hi ha certs informes que també ho defensen. I a més, amb això també hi afegim doncs, tot això que deia l'Oriol, perquè d'aquesta manera de gestió directa, avui en dia, per exemple, no sabem què ens costa el servei de la plaça. No ho sabem. No sabem quants diners guanya FCC en aquests moments. No sabem els costos reals, no sabem els ingressos, no sabem els beneficis. Sí, els beneficis sí que els sabem. Beneficis d'uns pocs a costa de molts. O, per exemple, si realment tinguéssim una gestió directa, com hem dit abans, no només seria un valor econòmic d'estalvi, sinó que a més defensem que és aquest valor pedagògic d'aquesta cura i medi ambiental. Aquests serien dos punts del feixo, el pla d'acció municipal, la internalització, i el que també a nosaltres ens interessa és tornar a aclarir i dir que realment aquesta història d'Innova, sempre diem que no és història. Això deia el senyor Carlos Pellicer, deia que sí, que història ja, Innova, disculpeu, ja havia acabat, i us podem dir que no ha acabat. No ha acabat perquè aquestes dinàmiques o aquestes pràctiques que deia l'Enca abans de la presentació, és que se segueixen fent pràctiques o en aquest moment es va criticar pràctiques corruptes. Aquestes pràctiques corruptes encara se segueixen fent. Amb una petita diferència, si abans l'Edgar deia que duraven 20 minuts, ara podem dir que aquestes pràctiques corruptes en una reunió duren 3 o 4 hores, però la diferència no existeix en cap lloc. Encara tenim unes dinàmiques que no ofereixen cap mena de transparència. No ofereixen cap mena de transparència quan es fan allò que es diu consells d'administració a l'ús. És a dir, quan convé prendre la decisió que ells saben que l'estat guanyada, utilitzem aquests òrgans de presa i decisions a la seva conveniència. O, per exemple, quan el senyor... Dos punts importants. Quan el senyor Comín, de la Generalitat de Catalunya, conseller de Sanitat, va venir aquí a Reus a salvar-nos la papeleta amb l'hospital, ja us dic jo que aquest senyor, conseller Comín, el que ha venut és fum. Fum totalment, perquè no se sap absolutament res del que serà aquest consorci de l'Hospital Sant Joan. Un consorci amb una manera de fer que, òbviament, com que no se sap què és, amaga pel darrere, segurament, uns conflictes d'interessos entre la Generalitat i aquest Ajuntament de Reus. Uns conflictes d'interessos perquè, clar, la Generalitat de Catalunya ho ha fet bé en el sentit que arribarà el 2018
net de papers que es diu, que la Generalitat de Catalunya entrarà a formar, a ser sòcia d'aquest consorci el 2018, però el deute, aquest deute endèmic que portem d'aquests dos anys, més anys, 1 milions d'euros, etcètera, etcètera, aquest deute l'ha d'afrontar l'Ajuntament de Reus. Llavors, quan tot estigui solucionat, llavors la Generalitat de Catalunya entrarà dins d'aquest consorci. Moltes persones ens diuen que bé, però és que això és una decisió que potser la CUP defensava. Nosaltres no defensem aquesta manera de maneres de fer. Per què? Perquè és el que us hem dit. Com que no ens explica res, com que no sabem el que serà, la CUP ja d'una vegada per totes no va amb un lliri a la mà. No som aquesta gent que ens donen un copet a l'esquena quan aprovem pressupostos, com el senyor Carles Pellicer va fer, que ens va dir Jaume Durall, xiquets, no ho som. Som gent que ens llegim documents, que ens llegim documents de 70, 80, 90 pàgines un dia abans d'anar als consells d'administració, cosa que les altres conselleres ja us diem que no fan. Per tant, nosaltres el que volem és dir-vos que això que diu el senyor Carles Pellicer no ha passat. I no ha passat també perquè és un exemple que va sortir ara fa poc també a la premsa, quan el senyor Carles Pellicer i el seu govern encara ens manipula. I ens manipula quan, per exemple, fem un consell de Reus Serveis Municipals, que ara li hem canviat de nom i li hem posat aquest nom, que realment és el Consell d'Administració TIP Nova, se'ns presenta un punt d'acord quan, a través de la premsa, suposo que us en havíeu de donar, que el tribunal de... quan es van exculpar, doncs aquelles persones inculpades pel cas Xirota de la responsabilitat civil. Això a través del Tribunal de Cuentas, queden exculpades aquestes persones, i amb tot això hi ha una possibilitat de recórrer, d'apel·lar una sentència que totes sabem, amb anàlisis tècnics, anàlisis del propi Ajuntament, d'advocats, és una sentència totalment incongruent. I amb tot això l'Ajuntament de Reus podria tindre l'oportunitat de recórrer aquesta sentència. Però el senyor Carles Pellicer no fa ús de l'interès públic, que és el que hauria de ser com a càrrecs electes que són. Aquest senyor Pellicer el que farà ara simplement és recórrer una sentència per tenir els costos del que hagi suposat aquest procés judicial. El que nosaltres vam dir és que el que no podia ser és que el senyor Carles Pellicer en aquesta reunió només posés el seu acord que amb ell li convenia, sense donar possibilitat a que la resta de conselleres poguessin dir la nostra opinió. Perquè la nostra opinió, les regidores de la CUP, van ser les úniques que vam defensar que el que s'havia de recórrer no és el interès, sinó l'interès públic, perquè aquestes persones inculpades en aquest cas el que van fer és agafar agrapats diners de les arques públiques. I això la CUP no ho podem permetre. Per tant, el que volem recordar és que la CUP encara estem amatents a fiscalitzar totes aquestes dinàmiques que es van repetir d'aquella herència d'Innova i que realment no és història.